Che, tú mira, por ya se ha quedado para la primera. Ay, ay, ya no puedo tirar, Robert. Juanqui. Pero tira el culo a saco a Rere. Tira el culo a saco a Rere. No me notes que entrar a Payet. Si entres molt ràpid te se'n va la bici. Tu què dius, primo? Vols que la baixi jo primer? Si no se trata de baixar-la tu, o sea, se trata de que si no te fas la nit des de dalt, ja no la baixes, tio. Vols que la baixi jo primer, Juanqui? Això ja és res, tio. Claro. Això ho veus si te rius. Vols que la baixi jo primer, Juanqui? Això ho baixes i te rius ja, tio. Però mira, és el trosset ixi del fill. És això, tio. Tio, dona per cul, perquè la baixes l'altre dia i avui, mira.